Una de les prioritats que tenim a l'Ajuntament és solucionar la problemàtica que tenim amb el clavegueram. Molts veïns que viuen a la part baixa del poble tenen problemes amb aquest tema. Llavors, després de tots els liticis que hem tingut amb la gestió del contracte de l'aigua potable i clavegueram, l'Ajuntament ha decidit prendre mesura i iniciar les obres directament amb el pressupost municipal, ja que no podíem esperar més. S'està fent el tanc de tempesta, que té una cabuda de 1.100 metres cúbics, està situat a la part final del carrer Mossèn Cinto i aquests metres cúbics són suficients per cabir totes les aigües de la pluja que van des de la conca de la Rambla de Sant Jordi fins a la carretera. Aquest tanc de tempesta té un cost d'uns 380.000 euros i té una durada d'uns 4 mesos. Tant aquesta actuació com altres que hem realitzat, com per exemple el canvi de clavegueram al carrer Carretera i la instal·lació de l'estació meteorològica Smart City, amb tot això l'Ajuntament creiem que això ajudarà a pal·liar tot el problema que tenim amb el clavegueram.